Hola, el que nosaltres busquem és la felicitat dels clients quan adquireixen un producte Top Ludi. Jo sóc Carol i m'encarrego del departament d'atenció al client. Sóc el responsable de compres de Top Ludi. Busquem sempre productes originals, de qualitat i que podem oferir als nostres clients a preus competitius. Tots els productes respecten les normes de seguretat internacionals. El meu joc preferit són els llits elàstics. El Claudi és el Community Manager i adjunt de direcció. La funció del Community Manager és que Top Ludi sigui visible a la xarxa i que puguem interactuar amb els nostres clients. Jo sóc la Emília, treballo amb la Carol, al Departament d'Atenció al Client. Aquí a Top Ludi som més que una tenda. La nostra botiga és especial i la gent pot tocar i jugar amb les coses. Estem ja preparats per això. Hola, sóc Héctor i la meva tasca a l'empresa és la direcció logística i que arribin totes les comandes als clients en bones condicions. Hola, sóc Santi, sóc ajudant del magatzem. L'Héctor i en Santi tenen molta feina perquè els enviem moltes comandes cada dia i van a fer muntatges a fora perquè hi ha clients que no volen muntar-ho ells. Per suposat, jo monto molt millor els carros que el Santi. Truquen als clients que no saben muntar les coses i els hi resolen aquestes incidències, perquè nosaltres aquí a oficina no sabem muntar ni un gronxador. Hola, em dic Montse, sóc la responsable de finances i bueno, la meva feina consisteix en gestionar els números i que tot quadri. Esther s'encarrega del personal. Sóc la responsable de personal. Per nosaltres el més important són les persones. Sí! Això ho percep el client, perquè treballem bé i en equip. El que més m'agrada de la meva feina és que quan hi ha un desquadre a la comptabilitat, trobar-lo. Soc molt feliç. Venim a tot Espanya i estem obrint nous mercats. Hi ha moviments tant a nivell nacional com a nivell internacional. M'agrada molt això de treballar amb els idiomes. Sí, sí, passa a gaires comerços, però ens truquen moltes vegades per explicar com de contents estan amb els nostres productes, ens envien fotos. El que més m'agrada de treballar aquí és el tipus de públic al que ens dirigim, els nens. A tothom li agrada ser una mica nen i provar algun d'aquests productes que realment a mi també m'encanten. Soc el director de Top Ludi i el que nosaltres volem és guanyar la partida a l'avorriment i d'alguna manera contribuir a la felicitat dels nens i de les famílies. El que més m'agradaria veure saltant amb un dels llits elàstics és Oriol. Sí que ens agradaria veure l'Oriol saltant dels llits elàstics. Seria molt divertit.